L'anticoncepció d'emergència és la utilització d'un fàrmac o d'un dispositiu per tal d'evitar l'embaràs en una relació sense protecció. És un recurs per tal d'evitar embarassos no desitjats i també per disminuir el nombre d'interrupcions voluntàries de l'embaràs. El risc d'embaràs en una gestació no protegida depèn del moment en què es produeix. El risc d'embaràs al voltant de l'ovulació és del 35%. L'anticoncepció d'emergència la donarem en pacients que han mantingut relacions sense protecció, pacients que se'ls ha trencat el preservatiu, persones que han utilitzat el seu mètode anticonceptiu de manera errònia, persones que s'han oblidat una pastilla anticonceptiva o si ha sigut fruit d'una violació. El tractament consisteix en l'administració de levonorgestrel en dosis única dins de les 72 hores posteriors a la relació sense protecció. És una medicació ben tolerada amb pocs efectes secundaris. Els efectes secundaris són lleus i transitoris i són de tipus nàusees, vòmits, dolor abdominal i no requereix de cap tipus d'exploració ginecològica ni de prova complementària. Un cop s'ha pres la pastilla anticonceptiva del dia després, també s'anomena així, el que haurem d'informar a la usuària és que la menstruació es pot produir més o menys a la data prevista, però que si es produeix en uns dies posteriors, per exemple 7 dies posteriors al previst, s'haurà de realitzar una prova d'embaràs. De mètodes d'anticoncepció d'emergència en tenim d'altres, però el levonorgestrel és el més utilitzat, és el d'elecció per la seva alta eficàcia i la bona tolerància. Si han passat més de 72 hores, en lloc d'administrar el levonorgestrel, haurem d'administrar o col·locar un altre tipus de dispositiu, com pot ser el dispositiu intrauterí de coure. I per acabar, recordar que l'anticoncepció d'emergència no ha de ser utilitzada com el mètode d'anticoncepció habitual.